L'activitat que hem fet avui estava dirigida a treballar les relacions entre perímetre i àrea. Les hem donat 16 escuradents i les hem demanat que fessin una figura que tingués aquests 16 escuradents de perímetre. Justament perquè no s'havien donat instruccions més clares, ells han fet una figura com molt amorfa. El problema que tenim és que és molt difícil calcular-li l'àrea. Per tant, ara el que farem és veure unes altres possibilitats que també tinguin perímetre 16. Per exemple, la primera que han trobat és el quadrat de 4x4, no? Que té perímetre 16, i després altres rectangles que també tenen perímetre 16 tenien àrees diferents. I això és molt important perquè ens ha permès subratllar el fet de que l'àrea i el perímetre són dues magnituds de les figures que corren de manera independent. En aquest sentit, si partim d'un rectangle i aleshores movem els dos escuradents del vèrtex tirant-los cap endintre, aconseguim tenir una àrea més petita amb el mateix perímetre. O sigui que la idea és que si jo vaig traient de les cantonades, què li passa al perímetre? Ah, el perímetre no. És igual. El perímetre és igual, però l'àrea... Normalment, quan es tracta el concepte d'àrea, es passa ràpidament a una fórmula màgica, però d'alguna manera ens deixem el concepte. I aquí podríem fer així, i tindria àrea 10. Per entendre bé un concepte, normalment, i sobretot en geometria, l'important és manipular. Però hi ha un moment que volem que passi a l'abstracció, aleshores els hi fem fer sobre paper quadriculat, que representa un nivell una mica més elevat. La mateixa àrea només la puc fer traient un quadrat d'una banda i posant-lo en l'altra. Vosaltres, en aquesta d'aquí, el que heu fet és treure d'aquí i posar-lo aquí. Sí. Perquè això mantenia l'àrea, però té menys perímetre. Què és l'important aquí? L'important és que nosaltres hem treballat un munt en perímetre i àrea sense fórmules. Perquè moltes vegades el que fem en la classe és que associem el càlcul d'àrees i el càlcul de perímetres a prendre fórmula. Aleshores, l'important d'aquí és, posant-ho en un ambient de resolució de problemes, treballar la relació entre perímetre i àrea, que aleshores et porta a unes discussions molt interessants i, a més, que aprenguin el vocabulari.